Sabem que, des del moment de néixer, ens comuniquem per satisfer les nostres necessitats i això fa que establim llaços afectius amb les persones que ens envolten i també amb la societat on creixem. Per això, ens expressem d'acord amb una determinada manera d'entendre el món. Aquesta primera manera d'entendre el món, quan aprenem una segona llengua, l'eixamplem perquè ens expressem des d'una nova manera d'entendre aquest món. I això fa que haguem de crear noves formes fòniques i prosòdiques, és a dir, nous sons, noves melodies i fins i tot nous tons de veu. Al mateix temps, també creem nous moviments del cos i nous gestos que associem a una determinada cultura. Per exemple, podríem dir que els parlants de les cultures mediterrànies utilitzen més emblemes, gestos, que els nòrdics. I això segurament es pot explicar perquè hi ha més vida al carrer en els pobles mediterranis que en els nòrdics. De la mateixa manera, la quantitat de vocals del català, 7 o 8, depèn de com tu miris, o del castellà, 5 vocals, és diferent, per exemple, de la del danès, que té 11 vocals llargues, o la del suec, que té 17 vocals. Quan anem a la platja, no ens vestim de la mateixa manera que quan anem en un concert o al metge, i això fa que ens adaptem a la situació de comunicació que estem vivint. Quan parlem, ocorre el mateix. No parlem de la mateixa manera amb els amics o familiars que amb un mestre i tampoc parlem igual si hem de presentar un concurs de poesia que si hem d'explicar una recepta de cuina. Les modificacions lingüístiques que fem anar en situacions comunicatives diferents ens permeten adequar-nos a diverses situacions de parla i a diferents persones. I per això parlem de diferències de formalitat o de registres. Posem pel cas que ens situem en els dialectes orientals i sentim la paraula idea pronunciada així, ideia, amb una i entre la vocal tònica i la final. Aquesta pronunciació ens fa pensar en situacions no tan formals. Si ens situem en el bloc occidental, paraules com senyor, pronunciades amb una i, senyor, també ens fan pensar en situacions poc formals. Tal com acabem de veure ara, parlant una mateixa llengua, observem diferències que depenen de la procedència geogràfica dels parlants i per això utilitzem els trets propis d'un dialecte i no barregem trets de diferents dialectes mentre parlem. Si observem els dialectes del català, per exemple, trobarem diferències de pronunciació. Anem a veure les vocals tòniques. A grans trets, la paraula cadena es pronuncia cadena, amb veu oberta, en els dialectes orientals. Cadena en els dialectes baleàrics i cadena, amb ve tancada, en els dialectes occidentals. Ara anem a veure les vocals àtones. En alguns parlants valencians podem sentir la paraula pilota i també piloto. Pel que fa a les consonants, en alguns parlants baleàrics, mallorquí i menorquí, la seqüència d'esses en formes com dos sons la podem sentir dot sons. Aquestes formes ens corroboren la riquesa dialectal d'una llengua i ens permeten observar que no hi ha jerarquies entre les variacions regionals. Per això és tan bo parlar en valencià com en baleàric, en barceloní o lleidatà, per exemple. Si partim de la neurociència, hi ha 4 aspectes que ens poden resultar útils per millorar la pronunciació d'una primera o segona llengua, sobretot en els primers estadis. Anem a començar amb la relaxació del cos i de la ment a través de la respiració més lenta. Et proposo inspirar i expirar en 5 temps i prémer dits, polze, índex, etc., per arribar a una relaxació completa. Anem a provar-ho. Inspirem en 5 temps.
i expirem. Inspirem i expirem. Inspirem i expirem. Inspirem i expirem. Quan acabem la mà dreta, ho provem amb la mà esquerra. Aquest estat ens permet estar més obert a l'aprenentatge i a la creativitat. Per què? Perquè tenim una menor freqüència cardíaca i una menor freqüència de les zones del cervell. I en aquest aspecte els sentits superen els pensaments. I això vol dir que podem passar a ser més conscients del límit que tenim entre el propi cos i el medi ambient. I en aquests moments la memòria és molt més elevada, per exemple, i això facilita tots els aprenentatges. A continuació, parlem del marcatge rítmic a través de gestos. Diversos estudis han demostrat que l'observació i la producció de gestos rítmics ajuda a marcar les parts més prominents d'una seqüència i això ens ajuda a millorar la pronunciació en una segona llengua, per exemple. Ara parlaré dels moviments corporals. A l'hora de pronunciar un so, podem activar dos grups de moviments corporals que tenen correspondència entre si. D'una banda, els que representen el moviment des d'una perspectiva macromotriu, amb implicació de tot el cos, i d'una altra, els que representen el moviment de manera micromotriu, amb implicació dels òrgans articuladors. En aquest cas, per exemple, podem proposar l'articulació d'un so O oberta. Imaginem-nos que tenim problemes per articular aquesta O. Ens surt una O tancada. O i volem arribar a O. Doncs proposem un moviment obert, O. I quan obrim els braços i eixamplem les costelles, tota aquesta obertura del cos ens ajudarà a poder articular més bé aquesta O. O! I aquesta és una proposta que funciona molt. Per acabar, anem a parlar dels beneficis de la música. Sabem que la música i el llenguatge comparteixen xarxes neuronals i sembla que les habilitats musicals faciliten les destreses lingüístiques mitjançant l'augment de l'atenció, la memòria i el vocabulari. S'ha vist també que l'entrenament musical genera canvis en la plasticitat del cervell i això fa que les habilitats orals millorin, ja sigui en la llengua U com en d'altres llengües. Ara us proposo millorar l'articulació del so S sonora en català a través d'una cançó. Aquesta cançó es titula 15 són 15 i el repte que us envio és que conteu quantes vegades surt la paraula 15 i escolteu, canteu, balleu i feu el moviment corporal que vulgueu per acompanyar aquests sons. Després observareu quina és la diferència. Endavant i bona feina! 15 són 15, 15, 15, 15, 15 són 15, 15, 15 són